Aquest any ha mort 78 treballadors i treballadores. Això suposa el 22% d'augment con respecte a l'any passat. I també volem fer, des de Comissions Obreres UGT, fer no solament el record d'aquests treballadors que han mort, sinó també d'aquests treballadors, milers de treballadors, que han perdut la seva salut en el seu lloc de treball. I també a les seves famílies, que veritablement estan patint aquesta situació. Actes com avui, a part de reivindicar la salut en el treball, com haver preuat també és la denúncia d'una reforma laboral que està creant més atur, més sinistralitat i més accidents de treball. I si la sinistralitat no ha baixat tant, és no perquè s'hagi millorat la qualitat en el treball, sinó per la por de molts treballadors i treballadores agafar la baixa i que el motiu d'aquesta baixa sigui motiu d'acomiadament. I per tant, tant les dues organitzacions volem donar una resposta contundent a aquesta reforma laboral que en aquests moments està a debat al Congrés dels Diputats. Que sàpiguen que si no canvien la reforma laboral, nosaltres no permetrem que aquesta reforma laboral s'apliqui als centres de treball. De que en aquests moments no hi ha polítiques preventives per part de la patronal, que està intentant des de totes les maneres, primer, no fer inversió en la prevenció, segon, no integrar la prevenció dintre de les empreses, i a més, con la part de complicitat per part de l'administració pública, que no solament està permetint aquesta situació, sinó que no utilitza els seus mecanismes de control i seguiment, com són la inspecció de treball, o com serien també els tribunals laborals de Catalunya, com a element de compliment de la llei de prevenció de riscos laborals. Nosaltres tenim les raons de la força. En record, i perquè l'any que ve no hi hagin de posar 78 espelmes en record dels companys treballadors morts en accident de treball, i perquè no n'hi hagi cap, i perquè hi hagi qualitat, i perquè hagin pogut girar les polítiques que s'estan fent. I això ho farem des de la nostra força, que és la mobilització.